La pandèmia ha provocat que la Fira de l'Ensenyament d'Igualada s'hagi de celebrar a finals de setmana en format virtual. L'Ajuntament, en coordinació amb els centres educatius de la ciutat, ha posat en marxa la web fireensenyamentigualada.cat pel divendres 16 i el dissabte 17 d'abril. A la pàgina, l'estudiant i les famílies hi trobaran concentrada tota la informació dels ensenyaments postobligatoris que s'ofereixen a la capital de l'Anoia. Amb aquest nou format es posa a disposició de les persones un punt d'orientació on rebran atenció personalitzada a través de professionals especialitzats procedents dels serveis municipals, d'Ignova Ocupació i de la caserna. De fet, la fira està composada de tres parts. La primera serà aquest format virtual, que serà aquesta web. La segona serà un servei d'orientació personalitzada, que ja teníem, i aquesta tercera part, que seran unes xerrades i unes explicacions, unes taules rodones al respecte de la formació. Per una banda, hi haurà un espai per a consultes ràpides on els interessats podran trucar per telèfon per resoldre dubtes en els horaris d'obertura de la fira, divendres de 9 a 6 de la tarda i dissabte de 10 a 2. I per altra banda, per assessoraments més llargs personalitzats caldrà concertar cita prèvia, ja sigui presencial, per videoconferència o telefònica. Aquest darrer servei s'oferirà durant tota una setmana a partir del dilluns 19 d'abril i fins al dia 23. I tindrem tres formacions. Les dues primeres tindran lloc el divendres dia 16 i estaran orientades sobretot als estudiants de l'ESO. La primera, que té a veure amb els PFIs, és a dir, amb la formació per tots aquells joves que s'han perdut i, per tant, hem d'intentar reenganxar-los als estudis. Aquesta serà a les 9:30 i llavors a les 11 del matí, també de manera virtual i en connexió directa per tots aquells centres educatius que així ho desitgin, tindrem una pel batxillerat, específica pel batxillerat i que té a veure amb el futur del treball. I el dissabte, com no podia ser d'una altra manera, tindrem la més preuada, no? La perla que totes les famílies esperaven, que és una orientació dedicada sobretot als pares i mares, a les famílies, perquè sàpiguen com poden ajudar i com poden assessorar els seus fills i filles. A més, amb el suport de la Diputació de Barcelona, s'han programat tres conferències virtuals obertes al públic sobre els diferents itineraris formatius que es podran seguir a través del web. Al web de la Fira de l'Ensenyament d'Igualada hi ha detallada l'oferta formativa postobligatòria dels centres públics i concertats de la ciutat, com són els instituts Milà i Fontanals, Joan Mercader, Pere Vives Vic, Badia i Margarit i les escoles Pia, l'Acadèmia Igualada, el Centre de Formació d'Adults Anoia, l'Escola Municipal d'Art La Gaspar, la Municipal de Música i el campus universitari d'Igualada. La plataforma es mantindrà actualitzada permanentment per tal que sigui un espai més d'informació en l'àmbit de l'ensenyament a la capital de l'Anoia en un futur.